Potser en l'any 80, potser encara això colava, però després amb el cafè per tots hem passat a ser una autonomia més, amb tots els respectes del món, igual que La Rioja o que Múrcia. Exactament igual, no? I per tant, espoliable i saquejable com hem sigut durant tots aquests anys. Però com que hi ha hagut una certa institucionalització d'aquest mite, però aquest mite, amb Macià i companys i Irla, és comprensible, però actualment a mi no em sembla massa lògic. L'altre dia veia que, no sé, em sembla un primer ministre holandès o noruec, no sé. Doncs un dia va acabar el seu càrrec, va donar els trastos, diguem, al següent president i va marxar amb la seva bicicleta cap a casa, no? No sé, tu saps qui és el president de la Confederació Helvètica? No, ni idea, oi? Ni de cap ministre, doncs ningú. Tampoc els suïssos ho dominen massa, perquè ve gent normal que fa un càrrec i se'n va, etc. Però aquí, com que tenim polítics incrustats al sistema, que no han sortit mai del sistema, què han de fer? Han d'elevar aquest sistema, han de fer veure que aquest sistema, és molt important.